A la ciutat de Sabadell, com a moltes altres de Catalunya i l'estat espanyol, durant aquells anys la fixació de preus i el racionament van tenir efectes devastadors. Els obrers, sobretot, van patir l'encariment del vestir, el calçat, l'escola, tot era car. Aquella crisi es perllongaria des de la fi de la guerra fins entrats als anys 1951-1952. Mica en mica es començaven a recuperar uns índexs del PIB similars als del 1935. Al juny de 1952, el govern franquista anunciava la fi de les cartilles de racionament. La recuperació de la ciutat, però, no es va deixar notar fins ben entrada la dècada de 1960. Per això la rebetlla de Sant Joan de 1952 va ser tan celebrada per tothom. ...2 de juliol de 1952. Ja saps que no m'agrada que la butaca surti del traster. Ha de quedar allà tancada. No vull tenir cap disgust. Això ja ho veurem. Au, va, passa. Que encara s'acabarà malament, això. Li va dir el senyor Turull, aixecant-li el bastó de fusta de faig amb un gest així amenaçador. No el necessitava, però anar pel carrer amb un bastó elegant feia més senyor. El meu besavi va viure fins als 118 anys allà assegut. I jo faré el mateix. Escolta tu, què t'has cregut? Ja saps que no m'agrada gens aquest to de veu. Calla. Prou. Aquí es fa el que he dit jo. El senyor Turull va deixar la seva dona amb la paraula a la boca, donant-li l'esquena i fent un gest a la Sílvia amb la mà oberta que li va dir: porta la butaca i que sigui l'última vegada, i no et quedis aquí aturada. I ni cas a la senyora, que està carregada de romanços. Sí, senyor Turull, però m'haurà de donar la clau del traster. Em fareu parar boig entre totes, hòstia. Aquest home s'està tornant més rondinaire. No era pas així abans. A veure si allò que es diu de la butaca serà cert. Mica en mica van començar petites baralles i a mesura que passaven els dies augmentaven els crits i el caràcter del senyor Turull era cada cop més irritant. Aquest home s'està fent vell. Anava pensant la Sílvia mentre pujava escales amunt. Va tornar a posar la butaca al costat de la finestra on hi tocava el sol cap allà a les 2 de la tarda. Posar, treure, posar, treure, posar, treure... Ja n'estic fins a dalt de tot. La senyora Turull va cridar a la Mariona. Mariona, haig d'encetar un règim. La faixa em queda massa marcada a la part de sota els pits. La senyora Turull havia de fer un gran esforç quan passava per davant de la pastisseria que hi havia a escassos metres de la porta de casa seva. I feien uns braços de gitano, uns tortells de nata i uns pastissos de crema que regalimava pels costats quan hi clavaves la cullera. L'aroma que sortia quan s'obria i es tancava la porta de la pastisseria era un càstig per als llaminers. Això sí, les millors ensaïmades de Sabadell s'havien d'anar a buscar els dijous per la tarda al Xinxó, un forn de pa a un parell o 3 de carrers més avall. No sé jo com tindria l'esquena si tingués els pits de la senyora, va pensar la Mariona. Ja li cal fer una bona dieta, ja. S'ha de treure molt sobrant. També fa unes bones galtes i la musculatura dels braços semblen flams.
Mariona, Mariona, llum de la meva vida. Així no és la cançó, home. Bueno, és igual. Cantes molt malament, li va dir la Mariona al Santi. I ell, tot rialler, li va preguntar: Avui toca gresca o no, gateta? La Mariona va posar cara de rumiar i al cap d'uns segons va dir: doncs no en tinc moltes ganes. Tenia ella la cara una mica pàl·lida. Que no et trobes bé? Doncs no gaire, li va dir la Mariona. Tinc l'estómac una mica remogut. Vine un altre dia. No es sentia gaire bé, estava una mica espantada i s'esperava un disgust. El Santi va somriure, de seguida la va entendre, i li va dir a la Mariona: Si necessites diners per anar a Holanda, jo no en tinc. doncs això, si t'ho vols treure de sobre, costa 25.000 pessetes. Tu mateix. Després de dinar, el senyor Turull va dir a la seva dona i a les dues filles. Una, la més jove, es deia Sílvia, com una de les criades, i la gran es deia Marta. Per demà passat us haureu d'arreglar. Tenim un compromís cap al vespre. Anirem a sopar amb el president de l'aeròdrom de Sabadell i la seva esposa. També vindrà un dels fills, el gran. Ja sabeu que el seu fill gran està estudiant dret penal i treu molt bones notes. Té un bon futur. Em sentiu, nenes? Va dir amb un to irònic i autoritari. Les dues famílies ja s'havien trobat altres vegades i ja es coneixien. El fill dels Torner era un noi escanyolit, molt alt, i amb un nas descaradament llarg que li estirava la cara endavant. Feia temps que cobejava la filla gran dels Turull. Sempre se la mirava amb una cara de babau. La senyora Torner anava sempre sota 3 capes de maquillatge i un rímel que li deixava ben enganxades les pestanyes. Els Torner eren d'origen jueu, però com si no ho fossin, no eren gaire devots. Alguns dels seus familiars, no feia gaires anys, van morir en camps de concentració repartits en diversos països d'Europa. D'allò no se'n parlava ni d'amagat. Era un tema que feia olor de misèria. Tenien 4 fills, tots nois, i esperaven un primer casament aviat a casa seva. Aquell festeig ja durava massa. Les filles dels Turull ja tenien edat i els comentaris saltaven de pati en pati, i a les reunions dels vespres al carrer també s'hi deixava anar alguna pinzellada sobre el tema. Ja us podeu anar posant un vestit que enlluerneu, I si cal, avui mateix aneu a la perruqueria i us feu també la manicura, va dir el senyor Turull. Mentrestant, la Sílvia li feia una camamilla a la Mariona. Ai, deixa descansar una mica, nena, que fas una carona. Ja li faré jo el cafè al senyor Turull i deixaré acabar de la cuina. Gràcies, Sílvia. Amb el seu permís, va dir la Mariona als qui estaven encara entaulats i acabats de dinar, em retiraré una estona, que no em trobo gaire bé. Les dones d'avui dia no aguanteu res, collons, va dir el senyor Turull. Aquell mal humor començava a ser habitual i es tornava molest. Normalment sempre parlava bé a les criades i les estimava molt. Però aquell tracte afable havia canviat. La Sílvia va donar la camamilla a la Mariona i ella va marxar cap a l'habitació.
La senyora Turull li va dir a la Mariona molt amablement. Ja t'acompanyo a dalt, i així aprofitaré per fer la migdiada. Però abans de pujar, va anar a buscar la clau del traster a l'escriptori del senyor Turull, mentre ell feia el cafè i la copa de conyac. D'aquesta manera estava distret. Ja no s'amagava de nosaltres, de retirar la butaca allà on la volia el seu marit. Ella feia la seva, sense dir res. Malauradament, allò era una provocació més per excitar el senyor Turull i el seu estrenat mal humor. Mentre pujaven escales amunt, la senyora Turull li va explicar a la Mariona. Aquesta butaca no la vull fora del traster, i no la vaig donar pel foc de Sant Joan per por. Després de morir el besavi, tothom qui la feia servir li agafava devoció a la butaca, convertint-se en obsessió. Jo ho vaig veure i ho vaig patir quan em vaig casar amb el senyor Turull. El seu avi, a qui tenim en aquesta foto al costat de la butaca, va escanyar el seu germà fins que el va matar. I la Mariona li va dir a la senyora Turull. Doncs nosaltres li vam preguntar al senyor quin era el misteri que guardava la butaca, però ens va donar llargues. Va dir que no en sabia res. Ho sap prou bé, però ho porta amagat. Au, va, descansa una estona. Quan la Mariona va obrir la porta de l'habitació, es va trobar allà el rus, tot estirat de panxa enlaire. Aquell mes de juliol va començar bastant calorós i fins i tot el gat buscava els racons més frescos de la casa. Però en el llit de la Mariona s'hi trobava molt bé. Cago en tot! A què estem jugant, hòstia? Ja en tinc prou. Sílvia, tu que tens la clau. Posa la butaca al seu lloc una altra vegada i em tornes la clau. Ja la guardaré jo en un lloc segur. I que no torni a passar. Ja n'estic tip de totes vosaltres. Em feu la guitza. Teniu ganes de fer-me enfadar. I jo no estic per romanços últimament. Abans no acabés de parlar el senyor Turull, la Sílvia ja estava traient la butaca del traster. Va arribar mig ofegada de pujar els esglaons de l'escala de 2 en 2. Les 3 dones de la casa van marxar a la perruqueria. Mentrestant, la Sílvia i la Mariona, que ja es trobava prou bé, l'una netejava els vidres i l'altra, asseguda en un racó del menjador, netejava la plata. El senyor Turull es va posar a llegir el diari assegut a la butaca, tot orgullós de pensar-se l'autoritat de la casa. No hi ha bones notícies? Tot han de ser desgràcies, hòstia, deia el senyor Turull. Cada volta de full que hi feia el diari havia de donar-li un cop sec, com expulsant-lo per adreçar aquelles pàgines que es posaven malament i queien endavant. Ja s'acostava el vespre i les dones feia 3 hores que s'estaven arreglant per sortir a sopar amb els Torner. Les 2 criades les ajudaven a vestir-se. La senyora Turull es tombava per veure's l'esquena al mirall. En arribar a les 7 de la tarda van marxar i no van tornar fins a les 12 de la nit i una mica més. Normalment venien més tard quan sortien a sopar, però aquell cop no van aguantar tanta estona xerrant de les seves grandeses i van tornar més aviat del normal. Van tornar a l'hora que més o menys el Santi venia a veure la Mariona, un cop o 2 per setmana. Però aquella nit no es van arriscar.